Agrair a la Federació ACAPS la seva tasca d'acompanyament i de suport a les persones amb sordesa, reivindicant quan correspon, però també col·laborant i participant amb les administracions públiques sempre que se'ls ha demanat. Va ser així quan vam estar redactant el nou codi, va tenir una col·laboració i participació important, i ara que ens trobem en un moment decisiu, que és el moment de desplegar i posar en marxa el nou codi, estem segurs que seguirem trobant aquesta col·laboració que tindrem conjuntament per trobar les mesures i les millors maneres d'implementar totes les necessitats que tenim encara per fer. Reiterem el seu agraïment a la Federació ACAPS, la seva actitud proactiva i la seva predisposició a col·laboració constant.